Cuixo, els defensors del més enllà. Caminant tot sol per la ciutat, topant amb cares que no coneix. Escoltant tot sol la veu del vent, recorrent els vastos camps plens de verd. Saps endevinar quan arrencaria a plorar. Als dos llocs em noto els ulls negats, deu ser que em començo a fer gran. Aquesta paret que no em deixava respirar ha caigut, doblegat. Sento néixer en mi la força i el valor per buscar el meu camí. Tota aquesta gent